Nicola era un condemnat a cadena perpètua per l'assassinat premeditat. Ho havia fet i refet en diverses ocasions. Havia tingut una mala infantesa, una pitjor adolescència, i quan es va fer jove no tenia res a perdre. I tingué la mala sort que el pillara la Guàrdia Civil de Carlet. A la presó va entrar en por i desconcertat, però al poc de temps s'unia una colleta i acabà sent el cap de la mateixa. Aprengué tot el que ni s'imaginava. Feu bons contactes i en poc de temps també destacà en els negocis. El gran problema és que li quedaven molts anys per davant i això el condicionava molt. Després de pensar-ho molt i preparar-ho més, un bon dia es va escapar de la presó després d'haver estat 22 anys tancat. En fugir, va entrar en una casa de gavarda on dormia una jove parella. No li va costar gens ni miqueta lligar a l'home en una cadira i a la dona en el llit, tots dos ben fort. A continuació, aproxima la seva cara al coll de la dona de forma lenta i suau i li va xiu-xiuejar unes paraules. Però, en sentir un soroll, va eixir corrents de l'habitació amb el seu natural impuls violent. Arrossegant ràpidament la cadira i com podia, el marit s'apropà desesperadament a la seva dona i li va dir: amor meu, sembla que aquest home no ha vist una dona en molts anys. L'he vist amb intenció de besar-te o a saber què més. I aprofitant que ha eixit, vull demanar-te que cooperis amb ell i facis tot el que et demane. Si vol tindre sexe amb tu, deixa't i fes com si t'agradara. Per favor, no el facis enfadar. Pensa que les nostres vides depenen d'això. Sigues forta, vida meua. Jo et vull molt, t'ho perdonaré i ja ens recuperarem. D'ací poc, tot haurà passat i se n'haurem oblidat. La jove li va contestar: benvolgut, amor meu. Estic molt agraïda que penses així i m'alegra. Efectivament, eixe home sembla que no hagi vist una dona en molts anys. He d'explicar-te que no estava besant el meu coll, ni acaronant-me, ni crec que tinga intencions de tindre sexe amb mi. Estava dient-me, a l'oïda, que tu li agradaves i que volia saber si guardava la vaselina al lavabo. Sigues fort, vida meua. Jo també t'estime. No està ben format. De forma verídica pot tindre serioses conseqüències. La informació ràpida i exacta és fonamental per a sortejar amb èxit l'atac de la competència deslleial i així evitar sorpreses desagradables. Abans de parlar, procura conèixer bé les persones i tindre tota la documentació necessària. No et fies tan sols de les teues intuïcions i dels teus impulsos o de l'aparença física o psíquica. Sigues prudent i deixa una porta oberta a la imaginació. En cas contrari, pots tindre un bon esglai. La burocràcia no sempre és necessària ni convenient. A sovint és una càrrega que intenta aturar qualsevol acció coherent, creant una comissió dient que s'estudiarà o que primer cal fer papers. Això endarrerix les solucions, possibilitant una ralentització que beneficia el poder. En resum, l'acció directa, sempre coordinada amb el seny, pot donar uns fruits.